sabem que és imprescindible ampliar les places de 0-3, que cada vegada també són més valorades i més demandades pel conjunt de la ciutadania i que, per tant, com a Ajuntament hem de respondre també a aquesta petició i a aquesta demanda ciutadana. En aquest curs comptarem amb 3 noves escoles bressol i això vol dir que comptarem amb 217 places noves en el conjunt, arribant ja a les 8.411 places d'escoles bressol municipal al conjunt de la ciutat de Barcelona. Tant l'escola Encants com l'escola Canòdrom seran les dues futures escoles que obriran el mes de setembre i hem d'afegir l'escola Aurora en el barri del Raval, que a partir del proper gener i, per tant, en el marc del curs 2018-2019, doncs obrirà també, crec que ha de ser un orgull del conjunt de la ciutat, que per primera vegada Barcelona supera les 100 escoles bressol públiques, públiques 100%, arribant a 101 escoles bressol. I per tant liderant també a nivell d'estat com a ciutat que té més xarxa pública d'escola bressol municipal.